Avui en dia fem a les xarxes socials el mateix que s'ha fet davant de qualsevol descobriment d'estos que canvien la història. Hem de conèixer-les, hem de saber per a què serveixen cadascuna d'elles i sobretot no hem de tindre-los por. I no hem de demonitzar-les perquè és cert que a les xarxes socials hi ha moltes coses que no estan funcionant del tot bé, però també és cert que les xarxes socials te poden ajudar a aconseguir que aconseguisques objectius professionals, personals, i el millor és, per a mi, fer el que anem a fer avui, que és una reflexió al voltant de per a què serveixen les xarxes socials, què podem fer nosaltres en aquesta eina tan potent i, sobretot, ser molt creatius i saber que el que està penat en el món de veritat, a les xarxes també. Aleshores, parlarem d'això avui també, de com ja els drets humans en internet funcionen igual, el codi penal també, i que el comportament ètic, si tu eres una persona que te comportes de manera ètica en la teva vida, diguem, analògica, doncs en la vida digital també has de ser una persona ètica i una persona que sàpiga que un insult en un tuit també és punible, també te poden perseguir. Aleshores, estic molt contenta sempre perquè per a mi és una oportunitat també de compartir un model professional, no? Perquè jo també he pogut refer-me professionalment gràcies a com utilitzar les xarxes socials. Aleshores, d'alguna manera és compartir un recorregut que com a professional he fet en una determinada edat, estant a l'atur, com gràcies a les xarxes he pogut fins i tot publicar el primer llibre que era El fèmur d'Eva. I això també m'agrada compartir-ho, no? Perquè és un exemple en positiu de com estar ahí de manera creativa cada dia, volcant continguts respectuosos. O sigui que molt agraïda que m'hagin convidat i més a la Biblioteca Pública. Este taller, per exemple, naix d'un taller que estem duent ja fa 2 anys en l'editorial Bromera per als centres educatius i sempre quan acabem estan tots en ulls com a paelles dient tot això jo no ho sabia. I jo dic, i ara que ho saps, què vas a fer? I les respostes són molt divertides perquè fins i tot hi ha xiques, sobretot, que me diuen jo mai vaig a pujar una foto meva ensenyant res del meu cos, que dius, molt bé, hem aconseguit que el taller siga eficaç, perquè no és una qüestió d'autocensurar-se, és una qüestió de ficar aquells continguts que d'una manera estratègica sumen a la teua marca personal i que quan jo era jove no existia internet, jo no he deixat ninguna empremta digital. Però tota aquesta generació, quan tinguen 25-30 anys, tindran, des que són bebès, una empremta digital que el senyor Google tindrà en el seu poder, o el senyor Instagram, o el senyor Facebook. Aleshores, jo crec que l'educació és fonamental, perquè hi ha vegades que les persones no utilitzen les xarxes perquè no saben per a què valen. I a mi això em fa ràbia, perquè quan se ho expliques, n'hi ha gent que s'obri perfils en Twitter per a fer-se activista, per exemple. Aleshores, educació, educació, educació i reflexió, com és el que m'agradaria que avui la primera hora és un poc xerrada meua, però després la segona hora vaig a plantejar-los una activitat i vaig a jugar a que siguin community managers a veure com és tot.